Us explico la història que em va passar un dia d'aquests. A la nit, plegant de la feina, arribant a casa cansada, doncs m'havia oblidat les claus, no sé ni on, però el primer que vaig fer és girar cua, agafar el cotxe, tornar a l'oficina, entrar al garatge, a veure si les veia, no sé. I de sobte, vaig veure un bulto allà en un racó, era un home vell, harapiento, com deia la Lucía, i envoltats amb cartrons, que intentava dormir en aquell racó. Clar, en veure'm, es va espantar, de sobte es va despertar i amb por em va mirar pensant que el faria fora d'allà. Sí, realment li vaig dir, mira, aquí no t'hi pots estar, això és un garatge privat. I l'home, amb aquell aire innocent, va ficar les mans en una de les moltes jaquetes que duia, va ficar les mans i va treure el meu clauer i va dir, és això el que buscaves? I jo, ai, sí, que bé, quin home més bo, no? Que bé, m'has trobat les meves claus, que guaita, que tu no podia tornar a casa. I bueno, i agraïda li vaig voler donar un bitllet. No, dona, no, jo no he fet només que agafar-les, estaven al terra, no m'ha costat res. Sí, home, sí, té, que t'aniré bé. Bueno, doncs ja se sap que no vaig insistir que l'home marxés d'allà i el vaig deixar arraconat allà amb els seus cartrons. Bueno, doncs era cap de setmana, jo me'n vaig anar a la neu, a la muntanya, m'ho vaig passar bé, però aquell home no se'm treia del cap. Allà, sol, a la foscor, embolicats amb aquests cartrons, sol, vell. I vaig pensar que hauria de fer alguna cosa, no? Però, clar, els veïns ja s'havien adonat compte que allà hi havia un rodamón i es van reunir en assemblea i van decidir que aquell home no podia passar allà ni una nit més, que podia ser un perill. I la gent deia, les senyores, oi, és que clar, i si venen els meus convidats ara per Nadal, s'espantaran, no?, si veuen aquest home aquí tan lleig i tan brut i tan pudent, no? I deia jo, bueno, pobre home, si total és un pobre home que no fa mal, no pot espantar els seus convidats. Bueno, ja saps que vostè només ve aquí a l'oficina i pensi que nosaltres tenim un rodamón aquí al garatge i això pot ser un perill. Total, no vaig poder fer res. I el dia següent aquell home dormia al carrer amb el fred, a la foscor i envoltats de cartrons, com ja sabem que hi ha gent al carrer que viu així. Van passar els dies i jo aquell home el veia allà, no sé, no sabia què fer. Jo, mira, vaig passar uns dies que no podia ni dormir i un dia em vaig aixecar decidida a fer alguna cosa per aquell home. Tant se val, portar-me a la casa o portar-li a un lloc que l'acollissin, no sé, qualsevol cosa. Vaig arribar al garatge i a la porta hi havia la policia, un enrenou de gent allà, un xivarri, i vaig ficar el cap i aquell home estava explicant a la gent el que havia passat. Jo, clar, estava aquí fora, al meu banc, aquí sentat, i vaig veure uns lladres que intentaven trencar la porta del garatge i van lograr i van entrar i jo, clar, no sabia què fer. Llavors vaig veure que la policia anava per allà i us vaig cridar, li estava explicant a tothom, us vaig cridar a vosaltres, la poli, i vau venir i, clar, llavors ja la senyora no la van atracar i no va passar res. Però la porta estava trencada i, havien fet unes destrosses. A poc a poc me'n vaig enterar que realment a la senyora la van robar, la van empènyer, estava una mica ferida i sobretot un ensurt de cal Déu, no? El dia següent, aquell home estava contractat per vigilant nocturn i a partir de llavors ja podien dormir tranquils. Ja està.
gràcies.